Per mi, Ràdio Ciutat de Tarragona és aprenentatge en equip amb gent que almenys compartíem una passió, això, poder comunicar a través de les ones, a través de la ràdio i en aquest cas a través d'internet, poder viure uns Jocs Mediterranis d'una forma especial, deixant les polèmiques a banda i poder explicar tot allò que passava a la ciutat. Ràdio Ciutat de Tarragona ha marcat uns anys especials de la meva vida i hi he pogut fer amistats que perduraran per sempre. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.